Reivindica el paper històric de les dones en les diverses disciplines i àmbits del coneixement humà, la cultura, el món acadèmic, les arts i les ciències. Aquest és l'objectiu dels actes commemoratius del Dia Internacional de les Dones 2014 a Terrassa. És un acte de reconeixement a la contribució que, amb el seu saber fer, amb la seva intel·ligència, amb la seva emprenedoria i creativitat, tantes i tantes dones han aportat a la nostra història, a la nostra cultura i a la nostra societat. Les 50 activitats organitzades per 40 entitats entre el 5 de març i el 3 d'abril pretenen visibilitzar les aportacions de les dones en les manifestacions culturals i eliminar la reproducció d'estereotips i valors sexistes. L'acte central serà una conferència diàleg que reflexionarà sobre les dones i la cultura a càrrec de la periodista Rosa Maria Calaf. Serà el 7 de març a les 6 de la tarda al Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica. Llavors es farà entrega del Premi del concurs de cartells a Clara Ruiz per la il·lustració que posa imatge a la campanya titulada A punt. Entre les novetats, la presentació del documental Entrellaçades sobre la trajectòria dels grups de dones a la ciutat o la quarta trobada de dones trabucaires de Catalunya. La crisi econòmica significa, en molts casos, una excusa perquè moltes administracions retallin en prestacions i serveis, ha dit Almagro. La regidora ha refermat el compromís de l'Ajuntament de Terrassa amb la igualtat de dones i homes. Recorda que el programa confeccionat per la Comissió 8 de març i Polítiques de gènere arriba ja a l'edició número 23, més de dues dècades d'activitats en favor de les dones. Almagro també ha reiterat el dret a decidir sobre el propi cos i recorda que el ple ha demanat la retirada de la reforma de la llei de l'avortament del ministre Gallardón. La Romeria dels Sants Ovaris ha estat la comparsa guanyadora de la Rua de Carnestoltes 2014 amb una proposta centrada en la llei de l'avortament del ministre Alberto Ruiz Gallardón. D'aquesta manera, l'entitat serà l'encarregada d'organitzar la comparsa oficial de l'any que ve i rellevar els planassencs. La rua ha començat a 6:45 de la tarda des de l'estació del Nord. Amb 35 comparses inscrites hi han participat més de 2.000 persones i els carrers de la ciutat s'han omplert de música, disfresses i milers de terrassencs. Com cada any, el recorregut de la rua ha passat pel Raval de Montserrat. Allà, l'alcalde Jordi Ballart ha rebut la comitiva i el pregoner Hito Montoya s'ha dirigit als terrassencs des del balcó de l'Ajuntament. Just després de rebre la clau de la ciutat, la reina del Carnestoltes ha cedit la paraula a un dels seus secretaris per pronunciar un discurs animant els ciutadans de Terrassa a gaudir d'aquests dies de festa. No havíem volgut triar un poble millor que aquest, aquesta ciutat. Alcalde, preciosa aquesta ciutat. Hem vist amb els nostres ulls un tracte de la ciutat molt compromès amb la seva gent. Aquesta gent molt compromès amb la sostenibilitat. El veredicte del jurat no s'ha fet públic fins ben entrada la matinada durant el ball de màscares al recinte firal, on s'han lliurat els premis. A banda de la comparsa guanyadora, els altres premiats han estat Amics per sempre en segona posició i La Bombona, que ha quedat tercera. Tot i que el plat fort ja s'ha superat, el Carnestoltes encara no s'ha acabat. Dilluns i dimarts se celebrarà la vetlla de Sa Majestat Anita Botel i el Ball de Vídues, i dimecres de cendra la Rua Mortuòria, que finalitzarà al Parc de Vallparadís amb l'enterrament de la reina i la sardinada popular. Aquest diumenge ha estat el torn de la Rua Infantil. Com cada any, al llarg de tot el matí, la canalla ha recorregut els carrers del centre de Terrassa. En total, 38 comparses i gairebé 4.000 persones han fet possible la festa de les disfresses a la ciutat. Han començat a la Rambla d'Ègara 11:45 del matí i la rua ha passat pel Portal de Sant Roc, el carrer Major, la plaça Vella, el carrer de l'Església, el carrer Portal Nou, el carrer Baldric, per arribar finalment a la plaça Nova. Allà els esperava el jurat, que després d'una estona de música i balls amb el grup Un parell de nassos, ha dictat el veredicte passades les 2 de la tarda. En aquest cas, la guanyadora ha estat la comparsa Els Bitxos de la Roda, un grup d'aquesta escola format per unes 200 persones. Hem treballat moltíssim i la veritat és que sempre està aquesta cosa de que sí que participem i tal. Però, bueno, l'important és participar i estem molt contentes perquè no ens esperàvem el primer. El primer mai ens esperàvem, la veritat. Ha sigut molta feina i estem molt, molt, molt contentes. Som més de 200 persones.
elaboramos el disfraz durante todos los sábados, la carroza, y la participación es buenísima, la gente está súper animada. El segon premi se l'ha endut l'Escola Nova Electra i el tercer premi ha recaigut a l'Escola França. Els guardons han consistit en un lot de regals i llaminadures i en el cas del primer premi s'hi ha afegit un xec regal de 250 euros en productes del Gusi. Mina d'Aigües de Terrassa no recorrerà la resolució de la Comissió de Preus de la Generalitat de Catalunya que ha aprovat definitivament l'augment del preu de l'aigua per aquest any, en un 1,125%. El Consell d'Administració ha pres la decisió de no qüestionar també la decisió del ple de l'Ajuntament per mantenir la seva implicació social i contribuir a millorar la situació dels col·lectius afectats per la crisi econòmica, segons ha dit l'empresa. A finals de l'any passat, Mina va discrepar de la proposta de l'Ajuntament sobre l'increment del preu per aquest any. Mentre l'adjudicatària proposava un augment del 5,95% per al consum i d'un 6% per a les noves connexions, l'Ajuntament va apostar per l'augment que finalment ha estat, el d'un 1,125% i una congelació per a les noves connexions. Després d'aprovar-se en el ple de l'Ajuntament i arribar a la ratificació de la Comissió de Preus, Mina no recorrerà la decisió. D'aquesta manera, l'empresa es manté oberta a estudiar noves tarifes socials i recorda que Terrassa ha estat el primer municipi en aplicar-les, així com el protocol que evita talls en el subministrament per falta de pagament. L'empresa d'aigües també manté els diferents programes de beques i ajuts per a persones amb dificultats. La Cambra de Comerç vol promoure la formació a demanda entre les micro i petites empreses de fins a 50 treballadors. Ho farà amb una campanya específica que ha posat en marxa la demarcació de Terrassa. La iniciativa aprofita els avantatges de la bonificació de la formació i forma part del programa Forma Empresa 50.cat, que ofereix informació i assessorament individualitzat de forma gratuïta. Aquesta formació, que s'ha de dur a terme durant l'any 2014, es finança mitjançant el sistema de bonificacions a les quotes de la Seguretat Social que ingressen tant les empreses com les persones treballadores en concepte de formació professional. La Cambra de Comerç ja ha començat a fer difusió d'aquesta iniciativa per conèixer les necessitats reals de les micro i petites empreses i poder oferir així assessorament en la detecció de les necessitats formatives. Amb aquesta mesura, la institució s'alinea amb els objectius del programa Forma Empresa 50.cat, optimitzant la qualificació dels treballadors i incrementant la seva competitivitat. El Consorci per la Formació Contínua fa una previsió de 5.000 empreses que se'n podrien beneficiar. La Cambra va donar servei de formació a 306 empreses l'any passat. Al 47% se'ls va gestionar la bonificació de la formació amb un retorn econòmic de més de 137.000 euros. Josep Ayuso ha estat el guanyador de les eleccions primàries que ha celebrat el PSC de Sabadell aquest dissabte. D'aquesta manera, Ayuso serà l'alcaldable dels socialistes a la ciutat després que Manuel Bustos deixés el càrrec d'alcalde al febrer de l'any passat. En els comicis que ha celebrat el partit aquest cap de setmana, el candidat oficialista s'ha imposat a la candidatura de Marta Farrés, que estava avalada per l'alcalde actual de Sabadell, Joan Carles Sánchez. Ayuso ha obtingut un 52% dels vots, mentre que Farrés ha rebut el suport del 46% de la militància. Un resultat molt ajustat, amb només 50 vots de diferència entre tots dos candidats. Qualsevol acció per que la gent participi, que la gent actuï, que la gent es mogui, és positiva per a la democràcia. En aquests moments de desafecció cap a la política, la participació és fonamental per recuperar, per acostar-nos més a la ciutadania, escoltar el que pensen i buscar solucions. Nosaltres ja ens sentim que hem guanyat. És a dir, nosaltres ja hem presentat un projecte que per nosaltres doncs, calia Sabadell. Hem sigut capaços d'aglutinar molta gent entorn d'aquest projecte i, per tant, ja és una sensació de vencedors. No? Aquesta és la sensació que ja tenim. La jornada de primàries al PSC ha comptat amb una participació que ha rondat el 32%. El Terrassa Futbol Club s'ha situat a només 2 punts dels llocs de play-off, després de guanyar aquest diumenge per 1-2 al camp de la Gramenet. Una bona segona part dels de Miqui Carrillo ha permès remuntar el gol dels locals en el primer temps. El partit ja s'ha complicat per al Terrassa en l'escalfament, amb la lesió de Javi González. La inclusió de Juancho en la convocatòria en el darrer moment ha estat clau en el triomf. L'equip terrassenc ha sortit sense intensitat al camp, com si no s'hi jugués res en aquest partit.
i la Gramenet ho ha aprofitat per dur la iniciativa sobre el terreny de joc i avançar-se en el marcador. Pau Gené, davant la passivitat agarenca, ha fet l'1-0 als 20 minuts. Carrillo no ha dubtat en fer canvis al descans per activar l'equip. Juancho i Carles Montoro han substituït Jaime i Isaac Maldonado, revolucionant el joc del Terrassa. Després d'una primera acció de Pedro García, que no ha pogut connectar bé amb la pilota, ha arribat l'empat. Només s'havien jugat 3 minuts de la segona meitat, quan Juancho ha aprofitat una assistència de Pedro per batre Juanmi. I en el minut 60 ha arribat l'1-2 en una jugada d'estratègia de falta que ha culminat Gallar. Carrillo no amagava al final del partit que una derrota o un empat podien haver-li costat el lloc a la banqueta. Ja els he dit, jo no sé si serà l'últim partit meu o no. Jo penso que el treball, la intensitat, la tira coses a la cara i ser rotunds és el que a mi em porta a ser entrenador tota la vida, no? I l'equip ho ha vist bé, a sala de descans, han sortit a per totes, la gent que ha sortit, Montoro i Juancho, han canviat el partit. I bueno, content per la victòria, que no és fàcil guanyar a qualsevol camp, no? Aquest equip rival, la grama, treballa molt, corre molt, té molt de mèrit el que fan i dic que és una victòria molt, molt important. El Terrassa, 6è amb 46 punts, rep diumenge el Vilafranca. Una victòria combinada amb una ensopegada d'Europa i de Cornellà podria conduir de nou els agarencs a la zona de play-off. El Club Egara ha perdut el liderat de la divisió d'honor masculina d'hoquei després de caure per 2-1 al camp del Polo. Després de 10 jornades, hi ha un triple empat a la classificació a 17 punts entre els barcelonins, primers, els ratllats, segons, i el Club de Campo, tercer. El conjunt de Patricio Quinan arribava a l'Eduardo Dualde amb les importants baixes d'Edi Tubau i del seu especialista en el penal, Pepe Romeu. El Polo ha dominat en el primer temps, però només ha pogut marcar un gol, obra d'Àlex Casasalles als 5 minuts. Egara ha empatat a la represa mitjançant Jordi Clapés, però Borja Casanovas ha fet el gol de la victòria a 8 minuts per al final. Creo que el resultado justo podría haber sido un empate, sobre todo por la lucha que hemos tenido nosotros, sí, que combatimos el partido y estuvimos a nivel de un equipo grande como es el Polo, pues los jugadores que tienen, la verdad que hacen mucha la diferencia. En quarta posició continua l'Atlètic, que ha vist com el Club de Campo li empatava a 2 amb el temps complet i en una jugada molt polèmica. Resultat injust perquè els de Roger Pallarols han generat les ocasions suficients per emportar-se la victòria sense haver de patir. Sobretot en uns primers 10 minuts on només els ha faltat afinar la punteria. Finalment, Don Prince, punxant una bola, ha aconseguit en el minut 23 l'1-0. Els madrilenys, però, han empatat poc després en un penal córner transformat per l'ex de l'Atlètic, Santi Malgosa. L'Atlètic s'ha tornat avançant al marcador en el minut 54 amb un gran gol de revés de Marcellers. Els de Can Sales, però, han perdonat i ha arribat la jugada polèmica del penal. En ella, Matías Vila ha acabat donant un punt al Club de Campo. Tothom ha vist que és una falta fora quart de camp i la saquen a la línia discontínua i, evidentment, doncs allà hi ha un nostre i pita penal. Diria alguna cosa grossa i no la vull dir perquè, ja et dic, és de mèrit nostre no només sentenciat el partit abans, però doncs, justament aquest rival és un dels que quan perd aquí sempre és pels àrbits. I ara, en canvi, suposo que no hauran dit res. Però vaja, repeteixo, el de mèrit és nostre de no haver sentenciat quan ho hauríem d'haver fet en un partit que durant 70 minuts penso que amb 65 hem sigut absolutament superiors. Aquest proper cap de setmana es disputarà l'última jornada de la primera fase per jugar després la Copa del Rei. Una victòria i dos empats és el balanç dels equips terrassencs en l'inici de la segona fase a la divisió d'honor femenina d'hoquei. El triomf ha correspost al Club Egara, que ha derrotat 2-1 al Júnior, un rival directe en la lluita per entrar en els llocs de play-off pel títol. El conjunt d'Adrian Locke, que continua cinquè, està a només un punt de la quarta posició, que ocupen precisament les santcugatenques. Maria Romagosa ha avançat al Júnior en el primer temps, però l'Egara ha reaccionat a la represa i Maria Tost i Anna Comerma han capgirat el marcador. Hemos hecho un trabajo para poder enfrentar esos dos partidos antes de la Copa al máximo nivel y hoy estoy contento con el rendimiento de las chicas. Yo creo que han hecho un buen trabajo, han metido goles para ganar el partido. Hemos remontado una primera parte un poco floja por nuestra parte y la segunda parte hemos jugado muy serio. Per la seva banda, l'Atlètic ha aconseguit un valuós empat a 1 contra el vigent campió de Lliga, la Reial Societat, tot i que li serveix de molt poc per optar a ocupar un dels quatre primers llocs. El conjunt basc ha disposat de nombroses ocasions per golejar en el primer temps. En canvi, l'Atlètic, en la seva primera arribada en perill, ha aconseguit marcar. Ha estat en una gran acció personal de Georgina Tarrés.
Txell Grau, amb les seves aturades, ha evitat el gol visitant durant els primers minuts del segon temps. També les d'Oriol Fèlix han pogut fer el segon, però l'argentina Agustina de Villafañe, que s'acaba d'incorporar a la disciplina de Can Sales, ha vist com la portera visitant aturava el seu xut. Al final, la Reial Societat ha obtingut premi a la seva insistència i ha aprofitat un error en defensa de les agarenques per fer l'empat mitjançant Maria Gómez. L'empat amb la Reial, ostres, això és un punt d'or, eh? És el que volíem. Si volem estar al play-off, hem de sumar. I mira, ja tenim el primer punt, jo crec que hem donat una petita sorpresa. Llàstima que ha estat a punt d'aconseguir la victòria, però bueno, la Reial ens ha apretat, evidentment, ens ha fet aquest gol que ve d'una pèrdua, però ens el podia fer d'alguna altra manera, no? Penso que l'equip ha sabut lluitar fins al final. A la fase per a la permanència, empat a dos insuficient del Club Deportiu Terrassa davant del San Pablo Valdeluz. Raquel Fernández i Chantal Giné han neutralitzat els gols de Cris Lorenzo i Bego García. El conjunt de les Pedritges continua ocupant la quarta posició, que el conduiria al descens de categoria. El pròxim dia 8, i coincidint amb el Dia Internacional de la Dona Treballadora, el Centre Cultural acollirà un musical sobre la vida de la primera dona sindicalista catalana, Isabel Vila. A partir del descobriment del polític Francesc Ferrer, el també polític i filòleg Antoni Strubel ha dramatitzat la història d'aquesta lluitadora republicana que va aconseguir rebaixar la jornada laboral dels infants a 5 hores i la primera dona en dirigir una escola a Sabadell. Els historiadors ens diuen que està molt bé l'ambientació de l'obra. Pensa que hi ha escenes en fàbriques de suro, hi ha escenes de combat a la Bisbal, hi ha escenes d'amor. Diguem, hem creat tot un relat basant-nos en la seva vida i el seu període. Jo simplement ho he plasmat en una obra de teatral que després s'ha convertit en musical, i diguem la meva aportació és d'assegurar que la memòria històrica catalana i el teatre català se'n beneficiïn de l'extraordinària figura d'Isabel Vila. El musical dirigit per Quim Planella compta amb una vintena d'actors encapçalats per Iris Vilà, Marta Prieto i Carlos Gramaje. També compta amb la participació del terrassenc Carl Svensson. Hi ha persones que tenim aquest enfocament dels personatges des de la veu lírica i altres que no, però funciona. Realment aquesta transversalitat li dona molt d'interès. És musical també perquè hi ha text que explicar. Si només fos cantat, potser seria més difícil de seguir perquè passen moltes coses. L'espectacle ha tingut molt bona acollida en poblacions de Girona, en la terra d'on és originària la protagonista i on gairebé l'obra s'ha convertit en un fenomen social. Ara Isabel, amb música d'Antoni Mas, es pot veure a Terrassa el pròxim dissabte i el dia 23 a Sabadell.